Hola Maria. Hola Bafa. Bon dia. Benvinguts a la presentació de la companyia de telèfons i telecomunicacions Magitel. Hola. Hola. Hola Clàudia. Hola a tots, Hola. Bueno, vinc per fer-lo de la reunió del Cubilet Mix, Oh, mira, sóc la veïna jo, Jo sóc la Virgínia, que sóc la veïna d'aquí del segon C. Sóc de Correus, porto unes cartes certificades. Encara està en ella, no passa res, Escolta, tenim aquí, ja us ho han dit, oi? Avui estarem aquí 10 hores, més o menys, Magitel és una companyia que creix per segons i a passos de gegant. Preparada? M'espero. Només he de fer així. Ops. I la teva carta vola, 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 vola. I va parar a la butxaca! Tamització. Per fer la tamització, vale? Farem un bocata de Cubilet Mix, mandonga, Cubilet Mix. Pala de boix. I ja la tenim tamitzada! Una passada! Fins aquí la demostració de la companyia Magitel, que la podem comprovar o no. La nostra operària en servir, en garbolar, a forlir, on dormir, a sabarela, a se'n va.